Bon dia, desperta Catalunya, desperta Sant Cugat, són les 8, som al matí de Catalunya Ràdio. I estem agafant afició, això, d'enfilar-nos a l'escenari. La setmana passada, divendres, érem al Poliorama i aquest divendres som al Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès, perquè a vegades la realitat té alguna cosa de posada en escena i poc contingut, i si no, que li preguntin a Luis Bárcenas, que devia tenir ben assajada aquesta sortida de la presó de Soto del Real, que ara ens comentava a l'olla de Twitter en David Bassa. El primer que ha fet quan ha sortit és recordar-li a Rajoy aquell SMS que li va enviar el 2013, quan s'havia descobert que tenia una fortuna a Suïssa. Ho recordeu? Luis, sé fuerte. I en sortir de Soto del Real li diu a Rajoy: he sigut fort. Ara sabrem quan Cherry quines armes té per garantir-se que aquesta força la té i la pot demostrar amb documentació. Ahir a la nit estàvem pendents també d'un altre cas, d'un testimoni, l'encaputxat de Ciutat Morta, que va emetre el Puntcat de TV3 a Mariana Oltra i que podria generar noves investigacions o no. Això és el que no sabem. Avui en parlarem amb qui aleshores era el fiscal en cap de Catalunya, José María Mena, i que ha seguit el cas, i amb el síndic de Greuges, que va fer unes recomanacions en el seu dia sobre com han de procedir els agents de la policia local per evitar casos de tortures. Què va dir aquest noi, però? Que es va trobar amb un excompany de feina l'any 2007, que van anar a fer unes cerveses, i que aquest noi, que no el coneixem i la identitat del qual no s'ha revelat encara, li va dir que va llançar un test des de la teulada de l'edifici. Què va passar? Doncs que quan Patricia Heras es va suïcidar, aquest noi, l'encaputxat, el que vam veure ahir parlant, li va semblar que havia de dir alguna cosa, que ho havia d'explicar. Perquè qui va llançar el test no ho va dir en primera instància per no menjar-se el marron, literalment, això va dir. I la pregunta que ens fem encara ara és: per què fins ara ningú no s'havia replantejat reobrir aquest cas? Vam començar la setmana fent-nos preguntes sobre el cas del 4F després de l'emissió del Ciutat Morta, i les hem intentat respondre. La veritat és que sense gaire col·laboració per part ni de la Fiscalia, ni de l'alcalde Joan Clos, que encara no ha parlat, ni de la jutge que va instruir el cas. I potser tanquem la setmana sense treure'n del tot l'aigua clara, però sabem més coses, que hi ha una pressió perquè s'aclareixin els fets, que hi hagi, per dir-ho d'alguna manera, una segona volta, una revisió. Ho han dit també tots els grups del Parlament de Catalunya, perquè es tracta d'això, de revisar quan i com es poden haver comès errors a la vida. I si no s'han comès, fantàstic, però si s'han comès, que ho sapiguem. I això ho farem des d'aquí, des del Teatre Auditori de Sant Cugat. Parlarem amb diverses persones. També sobre aquesta qüestió li preguntarem a Baltasar Garzón, que avui és a Cornellà, precisament, en una altra ciutat que envolta aquesta gran urb de Barcelona. També rebrem a Emma Vilarassau, que fa classes d'interpretació aquí al darrere i que passarà 10 minuts abans de començar aquestes classes. Tindrem aquí dalt de l'escenari també el comte de Kent del Rei Lear, el gran Ramon Madaula, i parlarem amb Antonio Banderas, que acaba d'estrenar una pel·lícula que es diu Autòmata, que parla de robots. Volem saber per què li interessen els robots i sobretot què hi fa a Màlaga. Serà un matí amb moltes veus, amb molta música en directe. Tindrem aquí en directe actuant La Porta dels Somnis, Els Ulls d'Isà, De Risas i Creisíssimos, que són un grup molt particular, amb molta alegria, que són fruit de la vida cultural d'aquesta ciutat, de Sant Cugat. Ho compartirem amb tots els qui ens vulgueu acompanyar i sumarem la vostra energia a la nostra i a la que es respira ja en aquest escenari.